És de memòria moltíssim. La veritat és que a mi m'encanta. Sí, a mi. I el cap que té, o sigui, Això és un don. Això és un don. Mira si he corregut de res. Mira si he corregut de res. Que he estat en Alfarrasers, en Alzeneta i Albaida, en Alzeneta i Albaida, en el Palomar Llacer, en Alzeneta i Albaida, en Alzeneta i Albaida, en el Palomar Llacer. L'altre dia jo somiava, l'altre dia jo somiava que ja era realitat un món sense violència, un món sense violència, ple de pau i llibertat. Un món sense violència, un món sense violència, ple de pau i llibertat. Dins del cor de la costera, dins del cor de la costera, del poble del Socarrà,